Benvinguts al Minut de la Terra, la mà de terra. En fi, anem al tema. Quan vull escriure, girar una truita o fer una foto a una hiena adorable, com la majoria, faig servir la mà dreta. I és que tot i ser un reflex quasi idèntic de la dreta, l'esquerra és un 0 a l'esquerra per a aquestes coses. Molts animals tenen un costat predilecte. Els goril·les, per exemple, solen fer servir la mà dreta més destrament i els orangutans són més de mà esquerra. Molts lloros aguanten les llavors amb la pota esquerra i els acitòdids brasilenys solen preferir les potes esquerres per caçar. I sí, és curiós que alguns animals prefereixin l'esquerra o la dreta, però més ho és el fet mateix de que tinguem un costat preferit. I això em porta a preguntar-me, si tenir una mà bona és bo, per què no en tenim dues? I segurament és per eficiència. La majoria d'animals tenen el cervell dividit en dos costats independents, que tenen les seves zones d'especialitat i que controlen diferents, curiosament oposats, costats del cos. Com quan escric el meu nom, que les neurones del costat esquerre envien les senyals elèctriques a la mà dreta per dir-li què ha de fer. Però construir i operar un circuit neuronal costa molt de temps i energia, i fer que escrigui decentment encara més. Per escriure bé amb la mà esquerra, donada la naturalesa bipartida del cervell, em caldria un circuit nou i diferent que em requeriria molt més temps i energia de construir, operar i entrenar. I en comptes d'això, és més eficient fer servir només un circuit per escriure. I clar, com més el fem servir, més reforçades queden les connexions neuronals del cervell cap a la mà dreta, fent-la encara més manejable. Per tant, la faré servir més per altres tasques. I voilà, de cop soc dretà. Aquesta explicació de l'eficiència és encara teòrica, però hi ha evidències de molts animals que tenir un costat preferencial aporta algun avantatge. Quan els científics donaven proves de trobar menjar als lloros, alguns amb preferència i d'altres ambidextres, els que tenien un costat preferit ho feien el doble de bé. I encara més, les tasques més complicades, en les que s'havia de fer una sèrie de moviments coordinats per agafar el menjar d'una corda, els que tenien preferència de costat trobaven solucions més bones al problema. És que en aquestes tasques més difícils, la mà dolenta també tenia coses importants a fer, de la mateixa manera que la meva mà esquerra aguanta el paper quan escric o la càmera quan vull fer una foto. Aquestes feines són sovint, i literalment, de suport, però també requereixen uns certs circuits per fer-les i entrenament per fer-les bé. Per tant, la nostra mà dolenta potser no és tan dolenta al capdavall, només que està optimitzada per altres coses. Sense ella no podríem clavar un clau, tocar la guitarra, agafar i tirar la pilota, operar a cor obert o lluitar amb un escut i espasa en un duel mortal. I sí, encara queda la pregunta de per què jo i tants altres humans atacaríem amb l'espasa a la mà dreta i alguns d'altres farien servir l'esquerra. Però això haurà de ser en un altre vídeo perquè aquest se me n'està anant de les mans. M'agrada. Em subscric. Comparteixo.